M'he llevat al càmping Dracula, a Vidraru Lake, que realment no és un llac, és un embassament, i d'allà he baixat a direcció sur cap a Curtea de Arges, Valea Alasului, Mucatesti, he arribat a Jidova i des d'allà he continuat cap a Baran, passant per Sinaia, Ploiesti i finalment arribant a Bucarest, on he arribat a les 7 de la tarda i en mitja horeta ja he trobat un hotel a la capital. L'objectiu avui era arribar a Bucarest per poder arreglar l'iPhone. Cada cop que passava per un poblet o una ciutat petita intentava buscar alguna botiga d'electrònica o de telèfons, aviam si em podien ajudar a recuperar l'iPhone o, si més no, l'iPhone backup, que és vell, aviam si em podien canviar la bateria, perquè el pobre no aguanta gaire. Però no he estat de sort. Tot el que he trobat eren poca cosa. Botigues molt petitones que venien potser algun cable i alguna carcassa. Per lo que des de Arges he tirat a direcció est cap a Valea Alasului, Mucatesti. He arribat a una zona que ha sigut interessant, que és a Jidova, que és una fortificació de l'època dels romans, a Campolung. Jidova és una fortificació romana de la torre. La part de baix. I per allà dalt hem caminat. Ui, hi ha un niu aquí. Deixant-nos tranquils. Això és la porta praetòria, que era la porta principal per entrar dins de la fortificació. És xulo, no? Una fortificació sembla ser tota petitona. Hi ha aquest senyor que ens vol donar una guia d'això. Molt xulo. Això és una maqueta del que era aquesta fortificació, Jidova. Mira les cases que hi ha. I aquí és el mapa d'aquella època. La zona es diu Dacia. Ara sabem d'on surt el nom del cotxe. Few minutes later. Continuat cap a Baran, a veure el castell. Quan he arribat allà ja feia estona que plovia, totalment plastificat, per lo que era molt complicat allà treure el telèfon, evidentment sense fer volar el dron, i a part de la pluja, tot ple de turistes i cotxes i vehicles, uf, ha sigut una mica estressant fent la ruta sempre que és per muntanya i on estic pràcticament en solitari, aquest xoc de tants turistes m'ha estressat una miqueta i com que estava plovent ni he parat, he continuat direcció a Bucarest.
finalment arribant a Bucarest, on he arribat a les 7 de la tarda i en mitja horeta ja he trobat un hotel a la capital, un hotel que he pogut ficar el quatre dins al pati, per lo que descansar, recuperar-me, i he vist que demà dissabte sí que hi ha una botiga d'Apple Store oberta on m'acostaré per recuperar l'iPhone, aviam si entrant amb garantia no em surten amb alguna cosa rara i me'l poden arreglar ràpid, perquè l'endemà és diumenge i tenen no sé quants dies de festa. Per Bucarest. Oh, he anat a dinar molt tard, perquè porto uns horaris una mica raros. He estat treballant amb el tema del preeditatge tot el matí, excepte a primera hora del matí, que he anat a intentar arreglar l'iPhone. Ah, impressionant, perquè he anat a les afores, a un centre comercial, a Carrefour, és tot, tota la pesca que porta, i allà hi ha un distribuïdor Apple Store. O sigui, no és un Apple Store realment, sinó que és com, com una franquícia. Li he dit que volia arreglar l'iPhone, que tenia espatllat, no respirava, que feia dos dies, i m'ha dit que no, que ells allà només venen, que per arreglar-ho havia d'anar a un altre lloc, que avui dissabte, que obrirà el dimecres, pel tema de les festes. Ostres, dimecres, jo no em quedo aquí fins dimecres. Perquè a més vaig dimecres i em diuen, ah, vine demà, dijous. Oh, no. Una decepció total. Me n'he tornat a l'hotel i he estat treballant amb els arxius. He sortit a esmorzar. Quan he tornat a esmorzar, resulta que he tornat a provar l'iPhone, aviam si arrencava, i ha arrencat. Impressionant. O sigui, la línia de codi que ells controlen la obsolescència programada ha detectat que he anat a una botiga d'iPhone i no m'he comprat un iPhone, sinó que intentava reparar-lo i m'han donat un any més de servei. Fa riure, però això va per aquests nivells, eh? Total, que he estat treballant, he anat a dinar molt tard, una hamburguesa, un burger de bikers, de Harleys, amb màscares i tot, per contra, i al sortir he anat a fer un gelat. Se m'està desfent, eh? Xarro massa. Tres bols, tres gustos, boníssim, boníssim. I ara torno a l'hotel, per veure si faig el tema dels arxius. No em donarà temps, perquè porto tantíssima feina acumulada. No sé, però dic, gireu a l'esquerra. Com potser 40 hores, 40 o 50 hores, que he de visionar i preeditar. No les tinc, aquestes hores, avui. Per lo que faré el que pugui dels dies que toquen. I endavant. I força. Demà, Bulgària.